Fernando, has finalitzat la cursa? Què? Com has acabat? Estoy como un roble, digo, como un pino. Y iluminado, totalmente. Bien. Molt bé, molt bé. Contento de participar. No t'has con todos. cansat molt? No. Estoy que fatigué, yo soy fatigué, yo soy contento. Vinga, m'alegre. A veure, preguntes per així? Per així, a veure, què preguntes fes? A tu, però tu corregues, te faré l'entrevista abans, no? Potser jo mentre t'animaré. Vinga, A veure, una pregunteta, Ainara. Una pregunteta, Ainara. Ainara no pot ser. Ainara no t'ha m'han dit. A veure, què pots dir de la cursa? Ha sigut ràpida, lenta, molt lenta? Ha sigut redona. Ha tingut ratets de tot. De tot. Ha tingut ratets de tot. La costereta t'ha agradat? La costeta m'encanta. Lo millor, si no hi ha emoció, no... No hi ha devoció. Si no hi ha emoció, no hi ha devoció. Exactament. Molt bé. A qui recomanaries que pegaren aquestes voltetes? Vull a tot el món. A tot el món? Sobretot perquè és per una bona causa i això sempre n'hi ha que fer coses. I a, Molt bé, als molt bé. pares i profes i a tots. Exacte, a tot el món, a tot el món. Xiquets i xicotes també. I com han Tots a fet... vindre a córrer a la carrera de Save the Children. Molt bé. Per ahí. On està el guanyador? Per ahí. A veure, quart? si hi ha uns xics... Uy, Mario. Yo aún he corrido, ¿eh? Da igual. Danos las primeras impresiones. Primeras impresiones. Com has preparat la cursa? He estado meses ¿Cuántas sesiones a la semana has a la entrenado? semana. ¿Has hecho cambios de ritmo? También. Farlek? En València, en València? También. ¿En Valencia? Vale, pues en Valencia. Farlek. ¿Cuántas series has fet de 400, de 800, de 200? De 300? ¿Cuán? 10 series? No, però 300. ¿Pero una vegada a la semana? A totes hores? Al año. Bueno, 300 està bé. Ahora. ¿Cuántos kilómetros vas a hacer hoy? Avui, pues no sé si. Alrededor de Sí? 5. 4 o 5, 4 o 5. Bueno, busquem Ay, el ¿el Mercè. pendiente? A veure. A veure, Ai, el per així, per així. Per així, per així, per així. A veure, Per així. així tinc una professora A veure, fantàstica. a veure, que va crec que... A veure, Irene. Irene és la corredora de categoria internacional. Ara, està nerviosa, a veure. Estic molt nerviosa. Per què estàs nerviosa? Si tu totes les dies vas i corres 45 minuts. 45. Però veig que és un repte important aquesta pendent. Mejor que no se sent. Hauran llevat la veu, no? Que tinc vergonya. No tingues vergonya. En el meu poble diuen que qui té vergonya cria ronya. ronya, Entonces, así no pot ser, ¿eh? Dime, Bueno, jo faré t'has el que animat a podré. tots els alumnes? Sí, a tots. La tutoria a tots. Molt bé, sí, no, I hem sigut molt generosos. Escalfat. Ai, dic que has fet, que han fet una sorpresa especial en Al micro. Una sorpresa Una especial. sorpresa especial. Penso que són els de tercera, esos, Les no? de les samarretes? Sí. Bueno, pues explica lo que han fet els de tercer. Han fet un mural viu. S'han escrit Save the Children, cada una lletra en la camiseta. Ai, perquè no entrevistes a tots. Perquè Ainara ja l'ha entrevistat. Val. I, en fi, farem el que podrem. Ho farà molt bé. Eh? On estan els guanyats? Estan guanyats? No ho sé. ¿Dónde están? Els guanyadors de la cursa de primer segon? Hola.